¿Esto es cine de autor? Porque yo no lo he pillado. ¿Por qué sale el Gladiator? És una imatge al·legòrica, com que juguem a Roma. Oi que és emocionant? A mi m'agrada més el llibre. I el toc de Puccini, què? No em direu que no fa plorar. Puccini, el defensa de la Roma. No, home, no, el Puccini és l'amic negre del Gladiator. Que no capteu el missatge? Heu de sortir disposats a donar-ho tot per l'equip, amb el cor a la mà, com el Samuel. Mireu, mireu com plora. Oi que t'ha emocionat? T'ha tocat la fibra, Samuel? ¿Qué va? Lloro porque no ganaré el Pichichi. Bueno, mister, amb aquest vídeo tan emotiu potser sortim una mica tontats els 10 primers minuts. Però després no et preocupis, que ens entonarem. Sí o no? Sí! Sí o no? Sí! A veure si és veritat, però només els 10 primers minuts, Després marqueu un golet. Vinga!